La gran família dels titanosaures a Fumanya. Els titanosaures eren el grup més nombrós dels dinosaures sauròpodes que van viure a l'època del Cretaci. Els altres sauròpodes, de característiques semblants, com eren el Diplodocus i el Brachiosaures, havien desaparegut a finals del Juràssic o principis del Cretaci. Mentre que els titanosaures, que van aparèixer a principis d'aquest període, es van desenvolupar i diversificar fins a la gran extinció de fa 65 milions d'anys. Es calcula que un terç del total de sauròpodes al Cretaci eren titanosaures, dels quals fins avui s'han identificat més de 50 espècies diferents.